Consellera, cal canviar el model i Badalona és una mostra inhumana dels límits d'aquest model actual. Aquest any ja han mort 4 persones sense llar als seus carrers. 4 persones, no un Jordi i 3 invisibles. Mentre l'alcalde Albiol ha tancat l'últim servei municipal d'atenció que existia. Un alcalde que actua amb una crueltat deliberada contra les persones més vulnerables. Què pensa fer la Generalitat quan un ajuntament com el de Badalona d'Albiol renuncia per pur menyspreu als drets a garantir aquesta atenció mínima? Quines mesures activarà perquè no torni a morir gent al carrer? Per respondre té la paraula la consellera de Drets Socials i Inclusió. La Generalitat hem estat els primers en reivindicar i reclamar públicament que aquest alberg s'obri i estem fent gestions per assegurar-nos que l'Ajuntament de Badalona fa la feina que li toca fer. Fem molt i fem molt més que el que diem. Gràcies.